les propostes turístiques que pot oferir el territori on va tenir lloc la Batalla de l'Ebre entra dins la tipologia de turisme cultural dins d'aquest subapartat que podríem dir turisme de la mort i dins del turisme de la mort el de les batalles. El principal repte que tenim les empreses i els organismes que treballen en el turisme de memòria és difondre més el projecte. Pot semblar que molta gent de Catalunya el coneix, però realment poca gent de Catalunya el coneix. L'objectiu principal és donar a conèixer la Batalla de l'Ebre en si, però sobretot des de la mirada de la pau. Potser, com deia un pensador molt antic del segle XVI, el problema de les guerres civils no és que siguin un factor del passat, és que hi podem tornar en qualsevol moment. La gràcia que té, per dir-ho d'alguna manera, o l'interès que té la Batalla de l'Ebre, és que relativament el paisatge està bastant ben conservat. La Guerra Civil és la gran desconeguda, tothom coneix la Segona Guerra Mundial, tothom coneix les guerres així més de Hollywood, diguem-ne, el Vietnam i tot allò, i ningú coneix la Guerra Civil. És una gran desconeguda.